El simposi comença el dia 18 i s'acabarà el dia 20 de setembre. Està organitzat amb unes sessions paral·leles de comunicacions i després unes conferències plenàries deixades, evidentment, en mans dels grans mestres, i són aquests mestres els que d'alguna manera recullen les grans pautes, les grans idees metodològiques que informen el pervindre dels estudis de literatura comparada a la Universitat Pompeu Fabra. Con suma satisfacción les doy la bienvenida a este 17º simposio de la Sociedad Española de Literatura General y Comparada y agradezco, señor rector, la hospitalidad que la Universidad Pompeu Fabra nos ofrece para la realización de un congreso que tiene para todos nosotros un significado muy especial. Claudio Guillén és una figura molt entranyable per nosaltres. Representa un moment, jo quasi m'atreviria a dir mític, de la Facultat d'Humanitats, que llavors era molt distinta d'ara, i que la presència de Claudio Guillén, i gràcies a ell, es va, per exemple, crear el primer doctorat que hi va haver-hi de literatura comparada a Catalunya. El objetivo de la literatura comparada es precisamente estudiar el fenómeno literario por encima de las barreras lingüísticas nacionales, por supuesto también geográficas y temporales o históricas. Desde aquel momento, años 70, como decía, ha habido una continuidad que se ha plasmado en la Sociedad Española de Literatura General y Comparada, que ahora celebra su 17º simposio en la Universitat Pompeu Fabra. Tenim participants que venen de molts països diferents i el que són els conferenciants convidats, tots són estrangers. Són 5 conferenciants que són grans especialistes en el camp que han vingut de fora. La literatura comparada té relativament poc ressò a Espanya, és molt nova com a disciplina, però està molt consolidada internacionalment. Un dels avantatges que té aquest simposi és que ofereix als estudiants de tercer cicle la possibilitat de contactar amb aquestes figures internacionals i aquests 3 dies treballar amb l'èlit d'aquesta matèria.